l'aprovació de les actes de les sessions anteriors del ple, que heu tingut a la vostra disposició. No sé si hi ha alguna pregunta al respecte o aportació. El segon punt és donar compte dels decrets aprovats també des de l'última convocatòria, que també venien masses de decrets, però els heu tingut a la vostra disposició. Sí, hi ha el decret, el 728, que parla de l'anul·lació d'una línia elèctrica en una zona, concretament aquí on hi ha el magatzem de l'Aliança, perquè no és zona urbanitzada. Però és curiós perquè allà hi havia llum ja. Segurament és un tema tècnic, no prenem cap decisió nosaltres a nivell polític al respecte. Caldria repescar l'expedient i si vol li fem arreglar. Diria que en el decret posa els antecedents. Sí, però en el 728 posa els antecedents que explica per què s'arriba a la conclusió. Sí, però com que hi ha llum elèctrica, hi ha punts de llum. Es refereix al local de Santa Magdalena? No. Quin? I a la Bassa. Allà on hi ha el magatzem de l'Aliança antic. Sí. Allí em demanen posar llum, però hi havia llum abans. Bueno, si em vas a l'esport tècnic, corrobori. D'acord, mirem a veure què... En tot cas, com al final del ple parlem de poder-nos reunir setmanalment, podem donar-li informació. Què més de decrets? Ok. Doncs el següent punt seria donar compte de l'acta aprovada de la Junta de Govern local número 14 de 4 de juliol de 2019. En aquest cas l'Ignasi, que és el secretari que tenim ara en acumulació, ens creu oportú donar compte de les actes de Junta de Govern. Fa una llagostera, ens ha semblat una bona idea i per tant per això hem incorporat aquest punt. En principi, la Junta de Govern local, també número 14, està penjada al gestor d'expedients i la podeu veure tots des de fa dies, des del dia de la seva aprovació. No sé si hi ha alguna pregunta o si voleu que... D'acord. El següent punt és la valoració de servitud de l'arcada de Can Verdaguer, que us ho explica el regidor de Patrimoni, en David. Doncs això, ja havíem aprovat en diferents plans l'explotació del dret d'ús de la terrassa de l'arcada de Can Verdaguer. Llavors, en aquest cas, per l'expedient de fixació del preu just, els propietaris han demanat la xifra de 24.710 euros, xifra molt diferent de la que valora el nostre arquitecte municipal, que valora en 7.027 euros. No s'ha arribat a acord entre les parts per aquest preu just, per tant, el que es proposa és refusar el full de preuament formulat pels propietaris, el senyor Candi Casa de Vall i la senyora Cristina Navarro, i aprovar el full de preuament, en aquest cas proposat per l'arquitecte municipal, de 7.027 euros i comunicar als interessats, en aquest cas els propietaris, l'aprovament aprovat i concedir-los un termini de dies hàbils perquè l'acceptin o el rebutgin. Si el rebutgen, doncs poden anar a l'organisme, a la secció de Girona del Jurat d'Expropiació de Catalunya per tal d'anar dirimir el que sigui oportú. Sí, nosaltres a la sessió prèvia en aquest punt ens vam estendre i tot seguit vam fer una reunió amb els components de la llista i vam arribar a la següent conclusió. Si els tècnics municipals
amb prestigi han fet aquesta valoració i tinguin present que la valoració de la casa del costat és uns 30.000 euros, entenem que el preu que demanen els propietaris és una mica exagerat i per això acollirem la proposta de l'equip de govern. Doncs, vots a favor? Unanimitat. El següent punt és l'increment del límit global de la quantia destinada a l'assignació de gratificacions per hores extraordinàries als agents de la policia local. Bé, potser recordeu que en el ple de març vam aprovar un límit de 1.500 euros en aquestes gratificacions extraordinàries perquè en aquell moment no disposàvem tampoc de més diners del capítol 1. Ara bé, en l'últim trimestre s'han produït diverses baixes, algunes són temporals, per malaltia, i alguna és definitiva. Això ens ha alliberat econòmicament una mica per poder fer una transferència de crèdit en el capítol 1, de tal manera que puguem incrementar aquest import de gratificacions extraordinàries destinades a la policia local. I de fet, del que es tracta és poder retribuir que aquests torns que queden buits per la gent que està de baixa els puguin cobrir altres agents que estan en actiu i cobrar-les. I el límit que hem definit és de 15.000 euros en total, anual. Si hi ha preguntes... Sí, només aprovem la gratificació d'aquests 15.000 euros, no? Per les extraordinàries. Només aprovem aquest punt, no? I una modificació de crèdit, però sí. El nostre grup està a favor. Doncs vots a favor? Unanimitat. El següent punt és una modificació del pressupost per supliment de crèdit, que també ens ho explica el regidor d'Hisenda, David. Bé, en aquest cas el que proposem aprovar en el ple és l'aplicació del superàvit pressupostari de 2018, que va ser de 294.130 euros, i el que proposem és aplicar-lo a amortitzacions de préstecs provinents de l'ICF per aquest mateix import. De fet, el superàvit, com que no hi ha aprovada la llei de pressupostos de l'Estat, només el podem aplicar en aquest cas a amortització de crèdit i per tant, per això portem aquesta proposta al ple. No es pot buscar. No hi ha preguntes. Vots a favor, doncs? Unanimitat. El següent punt és l'aprovació de l'addenda del conveni de col·laboració amb el Consell Comarcal de la Selva en relació a la prestació de serveis socials bàsics i especialitzats per l'any 2019. La regidora de Serveis Socials, la Neus Moragas, ens ho explica. De fet, és una renovació que es fa cada any, del conveni que hi ha entre l'Ajuntament i el Consell Comarcal de la Selva en tot el que és a nivell de serveis socials. Llavors hi ha una part general que és de serveis socials bàsics i una part de serveis socials especialitzats. I és aquesta dreta que s'ha renovat cada any. Vots a favor? Unanimitat. El següent punt, que ens expliqui l'Esteve, que són els dies de festa local. En principi és fàcil. 2 dies. Bé, doncs us proposàvem, com els altres anys s'ha vingut fent, doncs el dilluns dia 1 de juny i el dilluns 7 de setembre, que seria el dilluns de Gales, el mateix que s'ha fet aquest any. Us proposaríem aquests dies com a festes locals. Sí? Sí, vam parlar amb la Junta. Doncs unanimitat. El següent punt és una moció sobre la presència dels Mossos davant dels jutjats. Bé, fa uns mesos, la Sala de Govern del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya va ordenar als Mossos que vigilessin nit i dia i constantment a les sales del jutjat per evitar vandalismes. Però això, la comarca de la Selva, molt especialment, que els efectius són insuficients, ha afectat a la seguretat ciutadana. Per això el que sol·licitem en aquesta moció és instar el Tribunal Superior de Justícia a que reconsideri aquesta mesura
I per transparència també li demanem conèixer el cost d'aquestes patrulles que estan 24 hores, 7 dies a la setmana, allà davant dels jutjats. Això és una moció que també l'han aprovat altres municipis de la Selva i que el que s'intenta és que s'hi vagi afegint com més ajuntaments millor. Vosaltres direu. I també van parlar amb els companys que nosaltres veiem que és una moció que cal aplicar-la, ja que guardar un mobiliari no fins a quin punt té importància. A més a Santa Coloma ja disposa de municipals, si mai és una urgència immediata. A més, com aquests Mossos tindran més temps per treballar per la comarca del Salt, sobretot el Salt interior, que és allà que fa més falta. Estem a favor d'aquesta moció. Perfecte. Doncs vots a favor i unanimitat. El següent punt és declarar la nul·litat de ple dret dels acords pels quals es va acordar la sessió gratuïta del CAP, que us ho explica la Comissió de Patrimoni. Bé, la nostra proposta és declarar la nul·litat. Abans podíem... S'hauria d'evitar l'audiència. Aquest entrava per urgència? Ah, sí? Sí. No ho tenia apuntat. No, va anar a comissió informativa. En veritat no havia, però com s'ha per l'audiència, D'acord. ja va ser de cas. Molt bé, doncs gràcies per avisar-nos. Votem l'urgència. A favor? I ara sí. D'acord, doncs això. El que proposem és declarar la nul·litat dels acords del ple de 30 de novembre del 95, 26 de març del 98 i 1 d'agost del 2016, en què s'acordava la sessió gratuïta de la finca registral que correspon a l'espai que ocupa el CAP aquí. I el motiu és perquè el problema jurídic dels terrenys és de domini públic i això implica la inhabilitat d'aquests terrenys i això està respaldat a més per la Comissió Jurídica Assessora de Catalunya. I un cop declarat aquesta nul·litat és iniciar els tràmits d'un expedient de mutació de manera d'aquesta mateixa finca a favor de CatSalut, que és la fórmula que des dels nostres serveis jurídics ja expressaven que era la fórmula correcta per partir endavant i que la Comissió Jurídica Assessora també ha respaldat. Vots a favor? Unanimitat. Després ja passem al torn de pregs i preguntes. I altres direu. Si nosaltres ja ho vam fer arribar per escrit, el prec de pregs, en què feia referència a l'estat de les instal·lacions elèctriques amb la comparança que varen fer també per una empresa aliena, que era l'Inmitec, on es detectaven la quantitat de defectes i molts d'aquests defectes eren defectes greus. Aquestes inspeccions es van fer el juliol de 2016 i es donava un pla de 6 mesos per fer-ho. Hem vist que moltes d'aquestes actuacions no s'han fet. Nosaltres demanem que us poseu en contacte amb el Departament Pertinent de la Generalitat per tal que us doni una pròrroga per tal d'arreglar els defectes greus trobats. També som conscients que hi ha una subvenció demanada per l'enllumenat i que hi ha una partida amb els pressupostos del 2019, però una cosa no eximeix l'altra. El nostre grup us demana si s'ha demanat la pròrroga del departament implicats. Ja us respondrem diversos de nosaltres. No és possible demanar pròrrogues. El que sí que està separat. El David t'explicarà bé per què s'ha demanat el FEDER i el dels quadres ho volem fer sí o sí. No té res a veure. No dependrà pas de que ens delegui el FEDER. Sí. En la inversió que està, en les dues inversions que estan previstes per 2019, una és l'arranjament dels quadres elèctrics i posada a legalització de tots els quadres elèctrics exteriors, que fins a la data no hi eren. També en aquesta mateixa inversió hi ha inclòs la substitució de determinades lluminàries, que són les que tenen més risc i les que tenen més quantitat de bombetes més antigues. I aquesta no està subjecta a cap subvenció, sinó que està aprovada i estarà a licitació, perquè ja estan pràcticament complerts els plecs a setembre, inicis d'octubre. S'ha demorat perquè
perquè calia dotar la partida pressupostària adient, però abans de dotar la partida pressupostària adient calia fer l'estudi del que realment s'ha de fer i com s'ha de fer, per això s'ha anat demorant i ara estem ja en disposició de fer-ho. I hi ha una altra partida, aquesta partida ronda els 300.000 euros, i una altra partida que no arriba però gairebé s'acosta als 600.000 euros, que aquesta sí que depèn de la subvenció del FEDER i és el canvi de lluminària de totes les bombetes del poble, les que no han passat a LED, que passaran a LED. Aquesta està subjecte a FEDER, que encara no tenim resposta i estimem per comparatiu amb altres pobles, però aquí és una estimació, que probablement aquesta tardor ens donaran resposta. Quan tinguem la resposta, si és afirmativa, procedirem a tirar-la endavant i si és negativa ens plantejarem a veure si podem reconduir-la per obtenir la subvenció o si en fem una part, perquè evidentment no podrem exercir la totalitat. I un petit incís, l'enginyer aquesta setmana ens va dir que Unitec, que és qui va detectar els defectes, ho va passar a Ecobat. Ecobat és una empresa contractada per nosaltres ja fa mesos, inclús recordo que vau demanar una còpia de l'encàrrec i us ho vam fer arribar. Per tant, Ecobat és qui se li va encarregar la redacció del projecte executiu. Aquest projecte executiu entra molt més en detall del que tenim del 2016, que deia molt per sobre, molt superficialment, què s'havia de fer. I sense aquest projecte executiu no podem licitar les obres. Per tant, Ecobat té com a data límit per entregar aquest projecte executiu aquest mes d'agost. Això faria que al setembre probablement si s'estaria iniciant la licitació, voldria que hi ha alguns mesos entre l'adjudicació i la posada en marxa, però que és bastant imminent. És el que es pot considerar imminent en l'administració. Nosaltres el tenim més puntualment amb els efectes greus trobats. Sí. El més fàcil de solucionar si es poguessin fer, que n'hi ha que costen poc, com el cas del parc, en te pots diferencials puntejats, és canviar el diferencial posant un canó i posant terra, que això el cost és poc. Sé que en Xavi Puig algunes coses ja les més greus. No, jo dic per una tranquil·litat de tots, això. Perquè, per desgràcia, avui en dia tothom toca coses. Els temes més greus s'han solucionat. Evidentment, el vandalisme que hi ha amb els temes elèctrics, aquest ens genera nous problemes que els hem d'anar solucionant a mesura que es van produint. I, a més, en cadascuna de les gales, que està inclosa, el nostre enginyer municipal ho avalua i fa l'informe corresponent conforme que tot es pot executar i de la forma que tot. Però els fallos seran igual. Els fallos seran igual. Els greus estan solucionats. I els dos quadres del camp? Sí. Doncs que hagi passat l'ECA que tingui que estar bé. No, però és que aquests quadres no són pels firaires. No, els de la llum. Ja, però aquests quadres... Els de firaires agafen un transformador i fan un apartat. No tenen ja dos quadres que són del... Jo parlo quan jo vaig posar el firaires em vaig equivocar, però el firaires del Fira de Sant Antoni que agafaven la llum des de la Palomilla que hi havia allà em vaig equivocar a l'hora de redactar-ho. L'ECA li passarà com s'hagi executat aquesta licitació. No, aviam, nosaltres, la realitat és el del regidor, i nosaltres, és a dir, com que ara aquest mes de juliol que tenim cursets sobre això amb gent experta i amb ajuntaments, doncs molts han fotut la mans al cap perquè hi ha més defectes que els que ells pensaven, sobretot amb els sistemes de terra. Per això vam encarregar aquest projecte executiu i per això hi hem posat... Molt bé, merci. Cosa que no s'havia fet prèviament. Després l'altre, si les atraccions dels firaires una vegada presentada tota la documentació, fetes les revisions pertinents per part dels tècnics municipals i entitats autoritzades, els hi cal publicar en el butlletí oficial de la província per poder portar a funcionament durant les gales. Això ens han dit que no, els tècnics, que no cal. No cal? No. Després l'altra pregunta era si ens podríeu donar els resultats, fer arribar els resultats econòmics del Festival Digital de Nou Boret, l'11 de maig. També us ho vaig enviar per correu electrònic. Aquest no és nosaltres que... És un festival organitzat per una associació. I no va pagar Va pagar una taxa.
tracta d'ús de... Com que ja posava Ajuntament d'Anglès, així. Sí, un horari en part. Val. Merci, més aquest això. Empresa aliena. No És una sé associació, sí. que estan inscrits en el registre municipal d'empreses. Merci. I per la meva pregunta, algú? Tal com sap, aquests dies s'ha activat el nivell d'alerta número 1 del Pla Infocat contra incendis forestals, degut a les condicions meteorològiques a causa de les altes temperatures. Coincidint amb aquesta alerta hem pogut detectar que alguns torns del servei de la policia local no s'han realitzat, no trobant ningú en el servei. En sap el motiu? Sí, com he explicat abans, hi ha hagut dues baixes simultànies, més una gent que ha marxat, més la prohibició actual de contractar agents interins, ja es ferma. Els que teníem, òbviament, hi quedaran, però no podrem ara cobrir baixes temporalment en borses i no s'ho pot cobrir. No, es prendrà alguna mesura? Sí, clar. Ara hi ha una selecció d'un agent funcionari. Després s'espera que quan s'aprovi el pressupostos generals de l'Estat del 2019 puguem treure una altra plaça d'agent funcionari i pressionarem ara amb aquesta sentència, pressionarem les autoritats perquè totes les places d'agents funcionaris es puguin treure ja com a funcionaris. A veure si ens fan cas i podem fer-ho, perquè s'havia de mirar de cobrir la plantilla. Quan el cap de la policia local realitza les seves vacances, hi ha algun substitut? Hem ofert als agents, si algú volia suplir-lo, comptant el diferencial, és a dir, el cap té un sou i un complement específic, per tant s'ha agafat aquest complement específic i s'ha comptat a les hores quan havia de sortir i es va oferir als agents que no estaven de baixa i ningú ho podia fer. Per tant, voldria preguntar si hi ha coneixement de que al voltant de les mines del Sant Parc hi ha un forat que està a l'aire lliure per avisar el propietari. jo diria que es va avisar, ja fa dies. Tu no hi eres a veure. No, hi ha un informe de la policia de fa mig any. I llavors es va dir als serveis tècnics que fessin l'execució. És que aquí hi havia un forat que hi va caure un porc senglar i el porc que el perseguia fa molts anys. I llavors l'aigua no era potable. Per això vull dir que inclús se sentia l'olor. Aquí l'única cosa que podem fer és publicar el propietari. Perquè el Mil del Sant Pare tot és un propietari, no? O part de l'Ajuntament? No ho sabem. No, de l'Ajuntament no té res a les ruïnes del Sant Pare. és avisar el propietari. És avisar. Hi ha molts propietaris que tenen no només els solars, sinó les cases en perill i hi ha un increment bastant important de gent que descuida de les seves propietats i ens veiem bastant saturats demanant a la gent que s'ocupi de lo seu. I nosaltres, en principi, alguna? No, en principi cap més. Doncs, si us sembla, passem al pregs i preguntes del públic. Doncs ja està, s'aixeca la sessió. Molt bé. Gràcies a tots.